són tres fases. La primera és la fase visual, no? Després ve l'olfactiva, no? Que s'ha de remenar la copa perquè surtin els aromes. I després ve la fase gustativa, que és quan s'aprova. Aquesta, que m'agrada això. Ha canviat molt el procés d'elaboració del vi de fa un temps a dia d'avui? No, és a dir, ha canviat amb un tema que tenim ara moltes tecnologies, però l'única tecnologia que se diferència d'ara a fa un temps és el fred, és el control de la temperatura. Parlàvem de tas de vins, ens agradaria, Joan, que ens ho il·lustrassis, per ara amb el vi blanc, a veure, i així... Ja sí, amb el vi blanc se fan les mateixes fases, la primera la visual, no? Se mira el color, se mira, fa una espècie de ferradura, la copa, el vi blanc. Després ve la fase olfactiva. Anem, anem amb sa mare. De què vi blanc me podries dir? Quins aromes desprèn? Aquest vi enguany, bueno, serà més fresc que el millor que els altres anys. Més florat, també? Sí, sí, molt més fi. No tanta fruita madura, una fruita un poc més suau. Sa fase, sa darrera? La gustativa. És molt intens. No sé, Esteu, com és? No, és fresc. Té bona acidesa, té bastant aroma. I el rosat, on queda, Joan? Perquè sempre ha tingut una mica aquesta mala fama, ha quedat com el secundari. Sí, bé, ha tingut mala fama perquè antigament les bodalles el que volien fer eren bon negre. I el que feien era treure una part de most i d'una part de tots els dipòrits se feia un subproducte, que era el rosat. El que passa és que avui en dia ja la gent vol fer bon rosat i ja saber-me per fer un rosat. Per arribar a Nervi s'ha de fer molta feina, s'ha d'anar a veremar. Troc que vas molt elegant, que mos hauríem de canviar. Hauríem de parar més coses. Exacte, i poden anar cap allà. Només una cosa, ara no m'ho sé ningú. Què són millor, els vins francesos o nostres? Nostres, per descomptat. Que hem d'anar a dir, que hem d'anar a dir. Per descomptat. Hola, bon dia, Ariana. Com anem? Bon dia. Què tal? Com va? Aquí. Ben enfeinat. Ben enfeinat, sí. Té tant un pot de rem, que aquesta temporada. Exacte, comença l'època de verema. Quina varietat esteu tallant ara? Això és prensal i moll. És una varietat autòctona de Mallorca, blanc. I com es verema? Ho volem veure. Com es fa? Nosaltres veremem a mà, així, en vestidores. Antigament se feien trinxet. Però ara, avui en dia, és més modern. Antes se feien molt detalls i ara no. Ara és més bo de fer. Bueno, aquest any ha estat un any més plujós de l'habitual, que bueno, el que ha fet ha estat retrasar dues o tres setmanes la verema. Normalment començava abans i aquest any, pues, com aquell que diu, s'ha començat en el setembre. A principis de setembre ha començat i ara estem a mitjà en verema. Seran vins que tindran menys alcohol a causa de totes aquestes pluges, que bueno, el que ha fet ha estat que el rem no tingui tant de sucre, però sí que la maduració ha estat més lenta, ha estat més llarga, per tant, com aquell que diu, s'han acumulat més hores de sol. Perquè s'ha retrasat tota la verema. Si haguéssim de fer un paral·lelisme amb una fruita per entendre millor com és aquest gra, com és aquest rem... Bueno, imagineu-vos que tenim, no ho sé, una cirera, que normalment era una cirera més vermella, però més dolça. I aquest any tindrem una cirera, potser més oscura, però menys sucre.
Quin futur li espera la vinya? Com s'adapta a aquest canvi climàtic? Home, nosaltres ens hem d'adaptar als canvis. Nosaltres hem d'anar en sotens. I sempre s'ha adaptat, diguem, el terra que enterrat. Un suport hídric que necessita la planta. Realment no és que necessiti aigua a la vinya, la vinya és de secano, però sempre es va per aquests canvis climàtics, per demòs que si li falta un cop de calor que te pega 15 dies, tu li puguis aportar aigua a la vinya. Ida, no podré provar el vi encara, el vi, però vull provar un granès, eh? Sí, és una foteria. Almenys i és bueno. Dolç, això. Molt dolçeta, no m'encanta, no va. Són un bon mal i formatge, boníssim.